Guanyar et converteix en el rival a batre, el centre de les crítiques, el rei a destronar. Diuen que no és tan difícil guanyar com mantenir-se al capdavant. I Esquerra, després d'imposar-se a les estatals del 28 d'abril, es troba per primer cop en aquesta conjuntura i haurà de jugar un paper fins ara desconegut de resistir sent el punt de mira si vol consolidar el seu lideratge a Catalunya d'aquí a 2 setmanes. Els republicans, a més, es troben en una situació endimoniada, ja que han de fer front a 3 rivals ben diferents. En el cas de l'Ajuntament de Barcelona, el baròmetre del CIS assenyalava dijous que Maragall es disputaria l'alcaldia amb Colau, mentre que pel que fa a les europees, l'enquesta del CEU d'ahir pronosticava que 2 aspirants pugnarien amb Esquerra per la victòria a Catalunya, el PSC i Junts per Catalunya. Aquí fa créixer les expectatives la imatge d'un Puigdemont que sedueix bona part del votant republicà. Comuns, socialistes i postconvergents, per tant, miraran de convertir en efímera la victòria dels de Junqueras. I aquest partit haurà d'intentar frenar escomeses des de 3 fronts, malgrat que fins ara havia anat creixent evitant precisament entrar en polèmiques i posant-se de perfil amb les qüestions més espinoses. Per ara ha començat cridant el vot útil independentista, però qui sap si, d'aquí al 26 de maig, haurà de mossegar i arriscar-se més per aspirar a posar la segona pedra del que els seus dirigents esperen que sigui un període de nova hegemonia republicana. O, per contra, opta per centrar-se en els comicis municipals, evitant el cos a cos amb Puigdemont, ja que són els ajuntaments i no un eurodiputat més el que reforçarà el seu poder els propers anys.